Documentar els abusos policials dels darrers 10 anys al nostre país. Aquest és l'objectiu del llibre Cròniques del CIS i altres retalls de la claveguera policial, del periodista David Fernández. L'autor treu a la llum el grup de la Policia Nacional anomenat del CIS. Va ser creat el 1996 a Barcelona a través de Julia García Valdecasas. Està format per més de 60 agents, provenents molts d'ells de la Brigada Antiterrorista. Per a definir el grup, l'autor utilitza aquesta frase que un jutge va escriure en una sentència l'any 1999. És que va haver-hi un jutge, i és una sentència que avui es ferma, que al final de la sentència, quan absol 5 activistes socials del moviment d'ocupacions, diu, per cert, els informes policials remesos pel grup 6 semblen redactats per l'afortunadament extinta Brigada Político-Social del franquisme. Segons l'autor, aquest grup ha detingut a més de 1.200 persones en els darrers 10 anys, utilitzant mètodes il·legals, com punxades telefòniques o seguiments il·legals. No documenta cap mort imputable directament, però sí casos de tortures. Són entitats, des de la FAP també fins a Justícia i Pau, i hi ha un llistat de 100 entitats, van demanar que aquesta brigada desapareixés immediatament com a tal. No que canviés, no, que es dissolgués. Es demanava la dissolució de la brigada d'informació. Careixafada, Melenes o Jordi, aquests són alguns dels noms d'agents infiltrats que el llibre documenta. El més conegut de tots és Albert Martínez, agent del CSIC, que va ser número 1 de la seva promoció. Albert Martínez es va infiltrar entre els insumisos, i en el llibre s'explica que Albert Martínez va arribar molt lluny. Doncs Albert Martínez segurament s'ha convertit en la referència històrica per molts de nosaltres i política de que existeix la infiltració entre el 1991, quan esclata la Primera Guerra del Golf, quan hi ha dos desertors a Barcelona que es neguen a fer la mili a l'Orient Mitjà, i pues, arriba aquesta persona preocupada, no? com un activista més per la pau, i acaba entrant en la Casa de la Pau del carrer Cervantes, i amb els anys acaba portant tota la base de dades i el sistema de seguretat informàtica del Casal de la Pau, no? I inclús de l'Oficina de Defensa del Soldat. No? S'han presentat diverses denúncies contra agents del grup del CIS per abusos policials. Cap jutge, però, ha declarat cap sentència ferma en contra de cap d'ells. El llibre Cròniques del CIS i altres retalls de la claveguera policial l'edita Virus i ja es pot trobar a les llibreries.